Bon dia. Jo només volia fer dos comentaris al pressupost perquè de fet ja està defensant-ho Manuel Lozano i com som un equip de govern compartim les seues argumentacions, no n'hi ha molt més que dir. El que sí que volia comentar és concretament sobre les propostes d'Esquerra Unida, ja que ha comentat que ningú parla d'elles, jo sí que volia dir alguna cosa. Dir simplement que a nosaltres ens agraden les propostes, que gràcies per presentar-les i que ens comprometem a parlar d'elles i a treballar en elles. I respecte a totes les rebaixes que sembla ser que han hagut, que fins i tot s'han anomenat àrees que pertoquen a Compromís, sí que volia comentar que hem augmentat el pressupost en medi ambient, hem triplicat el pressupost de promoció del valencià, hem augmentat també la promoció econòmica i del comerç local, que també s'ha anomenat fins i tot, augmenta CEMEF, és que no sé per què pita, augmenta CEMEF que se dedica precisament a oferir serveis a persones, per tant me pareix un poc fort que ens escandalitzem, critiquem que estem rebaixant l'atenció a persones i per una altra banda critiquem també que s'augmente a CEMEF, que és qui imparteix aquests serveis. Sincerament no sé com tenim que fer-ho perquè li agrada a la senyora Sònia Casaus. I quadrupliquem el nostre pressupost en igualtat de gènere i en prevenció de violència de gènere. Per tant, la nostra visió és aquesta. No sé si només has mirat unes caselles i t'has oblidat de sumar el total i només t'has quedat en una o dos, o què ha passat, perquè des de luego me passa com a Lozano que la meva realitat és absolutament diferent a la teua.